Tot va començar l'any 1619, aquí, a Centelles. La Peirona era una dona d'origen francès, vídua i que vivia sola. Eren temps difícils i hostils i sota un clima de sospites. La Peirona va ser acusada sense indicis d'embruixar i emmalaltir les collites. El capellà del poble, mossèn Damià Bulló, tenia por que es desencadenés una tragèdia a banda d'una injustícia davant els ulls de Déu. Degut al malestar general i que la situació cada vegada era més insostenible per la gent, va convocar una reunió amb els seus feligresos per a tractar el tema de manera civilitzada. Però la Peirona, coneixedora d'aquesta reunió clandestina i conscient que no havia d'amagar-se de res, es va presentar a l'església. Això va representar un greu insult per a la gent del poble, ja que considerava una ofensa i una afrenta que una bruixa posés els seus peus a la casa de Déu. Al principi va haver un silenci incòmode, gairebé violent. Tothom se la mirava, però ningú s'atrevia ni a moure's. Fins que un d'ells va començar a insultar-la i a escridassar-la i tothom va embogir. La cridaven, li escopien i li llançaven coses. Mossèn Bulló va intentar aturar-ho sense èxit. Les autoritats van arrestar-la i se la van endur cap a la presó. Pels carrers de Centelles la gent embogida insultava i escridassava la Peirona i com si es tractés d'una canilla humana la volien linxar. Aquest és el calvari que va patir la Peirona. La resta de la història l'hauran de descobrir durant el camí que ara iniciaran.